Lletres a la carta que s'enruminen fins a fer paraules amb significat, i totes elles lligades són sons del llenguatge que diuen coses dels pensaments. Algunes es parlen, d'altres s'escriuen, unes es diuen, d'altres es callen. Algunes es parlen, d'altres s'escriuen, unes es diuen i d'altres es callen. Paraules curtes, llargues paraules que et poden ferir o acaronar. Lletres que s'arrueixen per fer-te saber, per comunicar-te el que et volen dir. Algunes es parlen, d'altres s'escriuen, unes es diuen, d'altres es callen. Algunes es parlen, d'altres s'escriuen, unes es diuen i d'altres es callen, i d'altres es callen, i d'altres es callen.